Activitat frenètica de bon matí a les portes de la Biblioteca Singerlín Salvador Cabré. Són alguns dels més de 150 emprenedors i emprenedores que han participat avui a la sessió de networking. Es tracta de la segona jornada de cooperació empresarial, organitzada per l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet a través de l'empresa municipal Gram Impuls i en col·laboració amb els ajuntaments de Badalona i Sant Adrià del Besòs. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Ocupació i president de Gram Impuls, Carles Combarros, ha assegurat que iniciatives com aquesta han de ser un punt de partida per a l'enfortiment dels empresaris i empresàries del Barcelonès Nord. Nosaltres hem fet aquesta empenta, hem intentat fomentar el contacte entre empresaris de la comarca, del barcelonès, però és responsabilitat vostra a partir d'ara que això no es quedi en una hola, què tal, com estàs, amb una copa de vi. És responsabilitat vostra que a partir d'ara fomenteu aquests contactes que poden ser informals, no amb iniciativa des de l'administració, amb projectes futurs. Després d'una conferència a càrrec del formador en màrqueting Juanjo S. Villalobos, els assistents han pogut començar les entrevistes seguint la metodologia Getting Contacts, que ha generat una agenda curada per a que cada empresa hagi pogut contactar amb una mitjana de 15 professionals i corporacions. Conèixer una altra persona i que hi hagi aquest feeling, que no només la coneguis, que està molt bé, a través de possibles xarxes socials, LinkedIn, Twitter, que és perfecte, en aquí talles aquella sensació de no sé ben bé amb qui parlo o amb quina fotografia tinc, sinó que veig a la persona, sintonitzo i a partir d'aquí segur que bueno, l'energia que es pot crear un projecte és molt diferent. D'aquesta manera, els empresaris i empresàries han tingut l'oportunitat de trobar nous clients i proveïdors, contactar amb nous socis o millorar la seva xarxa comercial. Tot un seguit d'eines que els permetran augmentar la competitivitat dels seus negocis.